Disco Express. Federico Sí. Jiménez Los Santos treballava a Disco Express. Sí. Estem parlant del mateix? Del mateix, sí. Doncs les I coses és el comú, també, va escriure i, a més, tenia una revista, editorial que es deia Llevant, i era una persona que, et diria més, era una persona que tenia ara, gran amistat. D'esquerres? Sí, maoista. Maoista. I era molt amic i van inclús treballar, i van tindre un club de teatre amb el Pepe Rubianes. O sigui que això ho ha explicat, ara ningú s'ho creu, això és molt fort. I jo dic, el que no podem és deixar de dir el que va passar i els protagonistes d'aquell moment. El que sí que és veritat és que d'aquesta Barcelona no s'ha parlat i hem tingut que passar 30 anys perquè el Joan Estrada fes l'exposició Rambleros i perquè es fes un homenatge a Ocaña. Si Ocaña, jo sempre ho dic, si Ocaña és nascut a Madrid, tindria una estàtua al barri de Chueca. Aquí hem tardat 30 anys. O sigui, és que no t'ho pots creure. Si a Londres, Carnaby Street i Kings Road viuen dels punks i de la psicodèlia dels 60 i Madrid de la movida, que no podem tindre una memòria històrica contracultural de Barcelona? Tant costa donar-se compte de que aquí tenim un passat i que aquest passat ens hem de sentir orgullosos i tenim cada mes fer-lo revitalitzar en tots els aspectes perquè hi hagi un reconeixement en aquell moment tan important de la història. Doncs no. No. La festa del suc, tot un clàssic d'aquella època. Què et va passar amb Miguel Ríos? No ho expliquis tot, perquè està explicat al llibre, però amb molt bon rotllo n'hi va bé, no? Jo no vaig tindre cap mal rotllo, el que passa és que jo vaig arribar allà, nosaltres vam entrar a les festes del PSUC perquè tocava el doctor Feelgood, sí. I en aquell moment, vam entrar, que ens vam portar les caixes de cervesa d'un xiringuito que hi havia, i com tocava la companyia elèctrica d'Arma, que per nosaltres era l'horror, l'horror en su gran dimensió, no? Que encara toquen, Sí, sí, no. No sé si la mateixa cançó, però encara sí, toquen. No, de la flauta, sí, segur. El saxo de nord, cuidado. I, clar, jo estava dintre de Backstage, perquè on treballava Popular 1, feia una columna, Popular 1. Quan vas entrar sí que treballava. Sí, sí, quan vaig entrar sí. I de cop i volta el corset de Miguel Ríos es para, entren de cap a dintre i membres de seguretat enfilen contra mi. Jo no m'entero de res, perquè evidentment també porto un colocón d'amfetamines bastant important, i veig que mira, corre peligro i salto la vall de protecció al revés. El que feia la gent que normal és saltar cap a l'escenari, jo vaig fer-ho al revés. I van estar buscant-me i al cap d'uns dies el director Popular 1, Matei Comte Lluís, em va expulsar per haver destrossat el concert de Miguel Ríos. Jo no estava. Però el tema és que Miguel Ríos va sortir, va dir allò de paz y amor hermanos, el rock and roll los une a todos, i clar, això, els punkis i els rockers no els hi pots dir, perquè la qüestió en aquell moment era totalment diferent. Sí, que l'has trobat a posterior, si ho has comentat amb ell. Sí, i parlat amb ell molt, a més, aquest any a Sos del Rei Catòlico, i espero també a Barcelona, li faig un homenatge personal. A Sos del Rei Catòlico vindrà com invitat al nostre concert, es fan uns concerts molt petits, per un públic molt petit, però molt exquisit. I és un moment molt maco de fer coses, un posto molt maco. No saltaràs la valla al revés, no? No, no. I suposo que també a Barcelona li farem un petit homenatge. Això és així. Doncs aquesta és una petita part de la vida de Loquillo, relatada a Barcelona Ciudad. No està malament per un noi del clot, No, no, tindrem la segona novel·la i espero no tardar 7 anys més en fer la tercera. Una novel·la, però biogràfica. Bueno, y lo que no es realidad es leyenda. Y si tienes que escribir, decidir entre la realidad y la leyenda, elige la leyenda. Loquillo, moltes gràcies, molta sort, fins una altra. Salut a vosaltres.